Allaus. Abans de desplaçar-vos, informeu-vos de l'estat de la neu consultant els butlletins de perill d'allaus i de predicció meteorològica. Les condicions a la neu poden canviar sobtadament d'un dia per l'altre. Equipeu-vos, porteu sempre el material individual de seguretat, detector de víctimes allau, DV-A, pala i sonda. El material ha d'estar en bon estat i el DVA amb les piles ben carregades. Cal estar ben entrenat en fer-lo servir i revisar el seu bon funcionament regularment. Prepareu la sortida per evitar les allaus. Planifiqueu-la primer a casa i adapteu la ruta a les condicions sobre el terreny. Traceu-la sempre pel lloc més segur. En cas d'accident, inicieu l'autorescat el més ràpidament possible i truqueu al 112 indicant de manera precisa el lloc on sou. Més informació al web interior.gencat.cat/allaus.